especial Elies Torres. Després de la publicitat, us deixem doncs. Bon dia i benvinguts a TV10, on volem un 10. Avui tenim una companyia que és molt especial i que és llicenciat en Sociologia a la Universitat de Barcelona. Bon dia, Elies Torres. Bon dia, moltes gràcies per convidar-me a TV10. Jo també vull un 10. Pues la primera pregunta que jo li volia fer és què opina vostè sobre que els joves i els nois tan matinat beuen alcohol i ja ixen fins les tantes i comencen a fumar i a prendre marihuana i estupefacients com aquests? Què opina això? Doncs, per a mi, la meva opinió és que això no pot ser. Vaig explicar-te per què. Per a mi això no pot ser perquè els xiquets a les 10:30 deurien estar ja al llit, perquè fins als 22 anys són xiquets. Als 18 no tindrien ni que beure alcohol. L'alcohol fa que vagi mal al cap, i si va mal al cap tens accidents i això no és normal. Per això deurien llevar ja tota aquesta merda. Correcte, estic conforme amb tu, opino el mateix. Jo opino el mateix, però també voldria saber les conseqüències que té això, saps? M'alegre que concordes amb mi a la meva opinió, per això vull mostrar-te les catàstrofes que causen per culpa de l'alcoholisme. Hi ha bregues, destrosses en les ciutats i moltes més coses que després continuarem parlant. Així vos porto a tots una gràfica sobre 1980 havia 0 comes etílics. Ara, al 2011, a gener, hi ha un 75% més de joves en coma etílic. Uns 2.500 per cap de setmana. És correcte, jo tinc uns vídeos que van a demostrar-nos això. On veus que jo tenia raó? És clar, però tu saps el pitjor de tot? Que és que es costa molt aconseguir l'alcohol, es costa molt arribar als jocs perquè ells no tenen el seu propi transport privat, ni cotxe ni res. Ells es tenen que agafar transport públic molt limitat, com anem a demostrar en aquests vídeos també ara. No, perquè és amic. Ja està. Heu vist com s'ho fan? També és un tema que discutir que la societat ha fet que la gent arribi a vestir-se d'una manera en concret per socialitzar-se. Saps? Vostè això que li diu que la gent vaya mitja nueta o molt vestida d'una manera... No grabes a la gogo. La gent major demostra que abans havia que ficar les faldes fins als turmells. Ara... No, la meva àvia em va dir pel baix dels genolls, els turmells res. Fa un temps... No, baix dels genolls. Fa 60 anys era per baix dels turmells. Poquet a poquet ha anat evolucionant fins a baix dels genolls i ara pareix que ni porten ni falda. Podrien anar quasi amb biquini a tots els puestos. Després porten un escot massa gran. Això no es pot permetir. I per a tu et pareix normal que els xics porten... Abans tenien que portar corbata, portaven les camises per... On ves quin nen més maco que tinc? Ai, que maco. Que maco. Ai, el meu nen. És maco, és maco. Escolta, t'estic parlant a vostè.
I jo a la meva audiència, que em vol mogolló, i estic així, amb Pues això és el que vull, que puguis educar al teu nen, que és tan maco, per quan ell tinga l'edat dels 14-15 anys, que continuarà sent un nen un poc més gran, que no portes pantalons per allà baix, que es veja tots els calçons, perquè això és antihigiènic i antinormal. Per a mi això no pot ser i ja estic en contra de les noves vestimentes. I què li pareix que un xic i una xica tinguen relacions íntimes un dissabte sense cap compromís ni res? Això vostè ho veig correcte o una barbaritat, una banalitat? Barbaritats, senyor, barbaritats. Això no pot ser. Fa un temps això es veia incorrecte. I abans hasta es tapava. Això no pot ser. T'ho dic en sèrio. I això de l'homosexualitat todavía pitjor. A veure, Joan, t'estic parlant... És que és el directe, Són coses del directe, sí, però si estem a 10 i volem un 10, més serietat, senyors. Bueno, jo a vostè li dia, el que no em pareix bé és que abans, ara, com els xics i les xiques tenen relacions íntimes. Això ho veig normal perquè tots evolucionem. Ara ja no som mones. El que jo no trobo tan normal és l'homosexualitat. Ara que entrem al tema, mirem aquest vídeo sobre els que diguen que ja és que ho fan que públicament s'enjunten i tenen llocs per a ells, com si fos una cosa del més normal del món. Mireu, mirem els vídeos, mirem-los. Eso, papi, eso. Bien, perrón. Otro, güey. A ver. Has vist això, quina vergonya? És que això a mi m'encens que... m'empena de fa el cor, no pot ser. Però vostè què li afegeix? Pues jo opine el mateix que vostè. Això no pot ser. Un home i una dona normal de tota la vida es pot permetir que estiguin junts sense casar-se i que s'enrotllen. Bé, això bé. Però vostè, telespectador de TV10, nosaltres també volem el 10, ja ho sabem. Què opina vostè? Un home i un home? Això mai és normal. També hi ha dones juntes. Vale, dones juntes, molt bé. És com si fora pol positiu i pol positiu, o pol negatiu. Què fan? Separen? Això no pot ser. Mira que t'ho dic. Rexeta, que maca que és? Que bonic que hem eixit? Ho heu vist? Ho heu vist que bonica? Continua, què dia vostè? Què dies? A la caseta estan els gais, els homosexuals, o per què la fan? Estic el guió, que no tinc temps. Estem al directe i les casetes ja se'ns deixa. Que no sé si és més que tu o el de la foto eixa. Estem en els homosexuals. El que a mi em pareix és que això no és normal. Fa uns anys sé de gent que els agafaria i es mataria. Ara això es permet. Això no és normal actualment. També un altre tema a discutir que m'agradaria a mi és sobre la música que d'avui dia del conegut techno. Fes-me cas. Perdone vostè, té raó. Soc el del directe i tots ens podem emocionar quan parlem del techno. Però jo volia dir una cosa. A mi el techno no m'agrada. M'agrada Manolo Escobar. Vaig a dir-li per què. Manolo Escobar, perquè ara són conjunts d'acords i sense sentiment. És una cosa abstracta que ningú ho ha compost. Manolo Escobar, mi carro me lo robaron, això no hi ha res igual. I també, el que és pitjor, com es balla això. Que, mira, dos joves perduts ballant-ho. Ho sé molt, però es queda molt poc de temps, però tu també has vingut per presentar el teu nou llibre. Sí, senyors. He vingut a presentar un llibre que és Com educar al teu fill perdut. Parla de teories de com es porten de mala manera els joves, com hem vist fins a aquest moment, i algunes tècniques d'educació. Això sí, sempre és millor pegar-li un parell de carxots per ficar-los al puesto. I ara m'agradaria també que vosaltres llegiu uns capítols d'aquest llibre per així a fer d'una manera instrumental la forma òbvia i precisa de com educar el vostre xiquet. Així mai patireu dels vídeos que hem vist últimament i estarem tots molt a gust a la societat. Ho sé molt, però tinc que tallar, ens n'anem, moltes gràcies per vindre i moltes gràcies a vostra casa, pots vindre quan vulguis. Gràcies també per vosaltres, adeu i fins una altra. Moltes gràcies per convidar-me i